Avui vinc a explicar-vos que hem fet una cloenda d'uns projectes de diversificació curricular que estan pensats només pel 5% de l'alumnat. Vol dir que és aquell alumnat amb moltes dificultats acadèmiques que serà difícil que pugui acreditar i que per tant es posen en uns programes que els hi fa més senzill o més flexible el seu currículum. No aprenen de la manera tradicional, sinó que aprendran d'una manera molt més pràctica. El 60% del seu currículum es fa a les aules i el 40% es fa amb les empreses. Aquests programes són molt importants perquè permeten que es redueixi l'abandonament escolar. Funcionen gràcies a aquestes entitats i empreses que de manera altruista volen col·laborar amb aquests joves que en el sistema educatiu tenen una miqueta més de dificultats i els donen així una oportunitat perquè coneguin quin és el món laboral, puguin veure quines potencialitats tenen i així decidir el seu futur i el seu futur acadèmic. Per fer això cal una connexió de molts agents. Calen els districtes que busquen les empreses, calen les empreses que voluntàriament acullen l'alumnat i que per tant durant 4 mesos els tindran allí fent d'aprenents, entre cometes. Cal la inspecció que valida, projecta i d'alguna manera assessora aquest programa perquè aquests currículums estiguin ben tractats. Cal la coordinació del Consorci d'Educació, cal moltes persones, els propis centres que organitzen cursos específics perquè siguin menys, és a dir, perquè tinguin menys càrrega lectiva, calen els tutors que s'impliquen d'una manera molt especial, però sobretot calen l'alumnat, aquest alumnat que sense ell, diguem-ho així, no podria ser útil aquest sistema. Com a districte jo crec que som els primers interessats que millori les trajectòries educatives dels nostres alumnes, i per tant hem de garantir que puguin entendre que la seva trajectòria vital també passa per la continuïtat en els estudis. Hem d'esforçar-nos a pensar, a impulsar i acompanyar tots aquells processos que ens permetin revertir i al final contribuir a que les taxes d'abandonament escolar del nostre districte es vagin reduint. El fet de vetllar perquè realment el programa es desenvolupi d'acord amb les previsions que té i, per altra banda, també el fet de l'assessorament, ser-hi presents, que és el que també fem, per tal de facilitar l'eficàcia del programa, és a dir, que realment respongui als objectius que pretén. Va sorgir el 2013-14 una iniciativa d'inspecció del districte de Nou Barris i de Consorci i del districte i també instituts interessats en nanos que abandonaven prematurament l'escolaritat i tenien certes dificultats per acabar l'ESO. Llavors, nosaltres, la nostra funció des del districte és contactar amb entitats i empreses que vulguin acollir aquests alumnes als seus centres. Darle la oportunidad a ellos de un pensamiento crítico, me parece. Hem d'entendre el nostre comerciant, que és el nostre futur. Aquests nens són el nostre futur d'empresa, el nostre futur com futur client també. Clar, aquesta vinculació jo crec que és important. A mi, com a professora, ha sigut un aprenentatge molt important i de cara als nanos és molt positiva perquè l'acreditació de l'ESO ha estat els resultats molt bons i després que crec que el vincle que queda entre els alumnes i l'institut és molt fort perquè la relació que tens amb ells durant aquest any és molt intensa. L'alumne ha de treure competències de relació personals en el moment que s'enfronta a un grup de professionals. L'experiència que hem portat ja porta uns quants anys, ha sigut molt bona, sobretot perquè hem vist que ha tingut un efecte molt positiu en els alumnes, en la seva maduresa en concret. Hem notat molta evolució, sobretot els efectes que té l'experiència de les pràctiques, en les quals l'alumne està a un altre nivell. Ja no és el nivell d'alumne, sinó és un nivell diferent, de persona més madura. Doncs al Pla Jove, bàsicament el que fem és acompanyar en tota l'orientació dels alumnes que sortiran dels instituts a quart d'ESO i els acompanyem en tot el que sigui el seu procés cap a la postobligatòria. Te enseña muchísimas cosas que no aprendes en el instituto, pero por otra parte
pierden muchas horas de estudio y eso es un contra, la verdad. Me gustaría que se pudiera modificar en un futuro. Me ha gustado mucho esta experiencia y me he sentido la verdad muy bien y he sentido que han podido confiar en mí, me han dado muchas responsabilidades. Me ha gustado mucho la experiencia que tuve en administración en un hospital porque he estado con las chicas de administración, he estado atendiendo a la gente, ayudando, he estado atendiendo teléfono, he visto cómo yo podía ayudar a las personas, pues sí que lo recomendaría, es una gran elección, te ayuda mucho y a los estudios también, si quieres tomar alguna decisión te ayuda mucho.